La Unió Esportiva Olot no coneix la victòria i el Penya Deportiva no coneix la derrota. Un Olot insistent viatjarà fins a Eivissa per enfrontar-se contra el Penya Deportiva, un equip invicte aquesta temporada. Els de Mànix Mandiola no han començat la Lliga de la millor manera possible i han sumat només 2 puntets dels 12 possibles. No hemos cubierto las expectativas que se generaron en la pretemporada y final de temporada pasada, pero bueno, tampoco estamos lejos de los rivales ni de ganar cualquier partido. Estamos ahí. Pensamos que vamos a volver a hacer un buen partido. Eso no implica que vayamos a ganar, pero que vamos a estar cerca de ganar, seguro. Els de les Illes Balears han arrencat la Lliga millor que l'Olot amb una victòria i 3 empats. El tècnic Mànix Mandiola assegura que el camp de gespa artificial no es cap inconveniente. No, este campo es más grande que el del Ebro. Este campo prácticamente tiene las dimensiones a nuestras. Lo que pasa es que es de hierba artificial y el fútbol, pues, no sé, la gente le suele costar adaptarse, pero hoy en día todos los jugadores entrenan o juegan en campo de hierba artificial y ya lo conocen y tampoco se extraña tanto. L'afició té moltes ganes de celebrar la primera batalla guanyada del curs. Això sí, Albert Blázquez i Marc Castells segueixen sense estar disponibles. El maig es disputarà diumenge a les 12 del migdia al camp municipal de Santa Eulària del Riu. I continuem amb la Unió Esportiva Olot, i és que aquest dissabte es farà la commemoració dels 100 anys de la inauguració del camp de futbol de l'estació, un espai molt especial i mític pel club. Serà a les 7 de la tarda als pisos de Can Casadellà, just on abans hi havia el terreny de joc dels inicis de la fundació del club. De fet, el primer partit que s'hi va disputar va ser l'1 d'octubre de 1922 entre l'aleshores Olot Futbol Club i el Vilafant. És un camp que l'Olot tenia, el camp del Casal, fins i tot es va començar el camp de les Escoles Pies, eren camps molt petits, i llavors es va dir, hem de fer un camp en cara i ulls. A part de l'Olot, hi viu el Girona no existia, o equips de Girona, que també, Unió Esportiva Girona en concret, que també volien fer el camp, que sí, el van fer abans que l'Olot, ells el van inaugurar el mes de juny, i l'Olot el va inaugurar l'1 d'octubre, es havia d'inaugurar per les festes d'altura, però realment aquell camp el va construir la gent d'Olot. O sigui, és un camp mític, és el camp, diguéssim, com pel Barça és el camp de les Corts, el camp de l'Olot és el camp de l'estació. O dels orígens, eh? Efectivament.